glamour, festes, diners, fotos, famosos, tot el que tots voldríem tenir. Qui no vol viure una vida de Gossip Girl? Doncs potser aquesta és l'Avery, o la Leda, o la Eris, o potser aquests la volen, com la Riley o el Watt. Aquests són els protagonistes del llibre del qual estem parlant avui, que és La planta 1000, de Katharine McGee, a Clips de lectura. My goodness, The Gossip Girl vibes en aquest llibre. Déu meu, em va encantar. O sigui, només la premissa d'aquest llibre em va fer pensar en Gossip Girl i va dir, aquest llibre t'encantarà, i així ha sigut. També aquesta portada, o sigui, m'encanta aquesta portada. Aquest llibre ha estat a la meva TBR des de l'any passat que vaig veure que va sortir i aleshores, inesperadament, me'l van enviar RBA i vaig estar supercontenta. Me'l vaig començar a llegir just quan em va arribar, però aleshores no m'hi vaig enganxar. Era quan estava passant la meva parada de lectura, va ser a tardor de l'any passat, i aleshores, com vau veure a la TBR de la Booktubeathon, el vaig tornar a agafar per llegir i, girl, ha valgut la pena l'espera. Per tant, si voleu veure com de miserable és la vostra vida en comparació de la d'aquesta gent, o potser no tant, potser hi ha secrets amagats que encara no sabem i a nosaltres ens fan especials, però si voleu viure uns minuts de glamour, de diners, de riqueses, continueu mirant aquest vídeo. Aquí és com si tingués una copa de martini, vale? Molt bé, doncs per viure aquests minuts de glòria ens hem de traslladar a un Nova York futurístic del 2118, on en lloc del Central Park que tots adorem i estimem, hi ha una supertorre, la Torre. Una torre que ocupa tot l'antic Central Park i s'eleva en, ho heu endevinat, 1000 plantes. 1000 plantes, dit a la babalà, pot no impressionar-vos gaire, però són 4 quilòmetres d'alçada. És molt. I en aquestes 1000 plantes, òbviament, hi viuen milions de persones. És una societat en si mateixa. Crec que és molt interessant poder veure com s'aïllen de la resta de la ciutat i tenen la seva pròpia ciutat, la seva pròpia societat, el seu propi món dins d'aquesta torre. Tenen parcs, tenen discoteques, tenen cases amb illes i amb... vull dir, tenen de tot. Jo a vegades em perdia, això és una cosa que no... que és un... bueno, no sé, a mi em va faltar, que és una mica d'explicació de posar un context, perquè crec que estava tret de proporció, vull dir, bueno, potser és que jo no ho acabo de visualitzar, però em va faltar aquesta part d'explicació o de visualització de com és la torre, per tant, no me la puc acabar d'imaginar amb tots els seus ets i uts, però bàsicament no hi ha Nova York, hi ha la torre. I dins d'aquestes 1000 plantes i les 1000 persones que hi viuen, què dic, 1000 milions de persones que hi viuen, ens anem a centrar en 5 vides en concret. Les de la Riley, el Watt, la Leda, l'Eris i l'Avery. Aquest llibre comença amb un principi molt senzill. Hi ha una gran festa glamurosa a la planta 1000, la millor de tot l'any, que acaba amb algú que cau des de la planta 1000 mentre el sol està sortint. Vull dir, ja només amb aquest principi et quedes completament enganxat a aquest llibre. Ara la pregunta és, qui cau des de la planta 1000? Qui cau? Qui és en pes? Qui es tira? Així que el llibre està narrat des de 5 punts de vista i anem alternant els diferents capítols amb els diferents personatges i podem així veure com la vida és diferent per totes aquestes persones. Deixeu-me que us els descrigui. Començarem per la més important, l'Avery, que no viu ni més ni menys que a la planta 1000. Sí, és ella la que viu en aquell superàtic. Aquesta societat és una mica com una escala i és un rànquing i depenent d'on vius tens un estatus o no. Per tant, l'Avery és la persona més popular, més famosa, més rica, evidentment, de tota aquesta torre. La situació de l'Avery és una mica complicada, ja que es veu atrapada en aquest àtic. Viu una vida perfecta, però ella en realitat només troba a faltar una cosa, i aquest és l'Atlas, el seu germà adoptiu, que es va escapar farà un any. L'Avery no només té la vida perfecta, sinó que ella és físicament perfecta. Els seus pares, que són dues persones pel que es veu molt normals, la van dissenyar ella agafant els millors gens de cada un per crear una filla que, a part d'una multimilbilionària, és una supermodel sense haver-ho demanat.
Podria ser aquesta perfecció que l'envolta i que ella tant l'atabala el que la porta a saltar des de la planta 1000? Un altre dels narradors d'aquesta història és la Leda, que és la millor amiga de l'Avery. És una altra de les persones que viu a les plantes de dalt, ja que viu a la planta 800 i alguna cosa, i la seva vida havia sigut fins ara molt fàcil, vull dir, òbviament té una vida perfecta, però resulta que s'ha passat tot l'estiu fora perquè ha estat a rehabilitació. La Leda ha estat addicta a les drogues durant aquest últim any per un motiu causat per l'Atlas i la seva desaparició. És per una altra connexió amb l'Atlas, un personatge que malgrat no tenir la seva veu en aquest llibre i no tenir capítols per narrar, és algú molt important. La Leda porta tot aquest estiu intentant controlar-se dels efectes de la droga. La relació de la Leda amb l'Avery sempre ha sigut genial, mai ha tingut cap tipus d'enveja, tot i que ella sigui aparentment la noia perfecta, fins a aquest punt del llibre, on les coses comencen a canviar per tothom de la torre o tothom d'aquests 5 narradors. Podrien ser aquests canvis i aquest descontrol que té la Leda dins seu el que la portin a saltar des de la planta 1000? La persona que completa aquest trio de noies dels pisos de dalt és l'Eris, un dels meus personatges preferits, ja que és genial, o sigui, és diva amb tot el sentit de la paraula. La seva mare és una supermodel i el seu pare és un cirurgià plàstic, per tant, ella és també, com l'Avery, perfecta, però d'una manera natural. L'Eris té una personalitat forta i potent i decidida i és que m'encanta. Però hi ha un esdeveniment a la seva vida que trasbalsa tot el que coneix i ho posa tot en dubte i la fa baixar a viure des de la planta 930 a la planta 103. És un gran canvi que posa cap per amunt tota la seva vida. Podria ser aquest canvi, els nous descobriments i les coses que va deixant enrere el que la facin saltar des de la planta 1000? Baixant una mica més de la torre ens n'anem a la zona central on trobem el Watt, un personatge que no tindria gaire res a veure amb ningú d'aquesta història, excepte pel fet que és contractat per una de les persones de les plantes altes per fer de hacker i descobrir coses sobre algú. Els de les plantes de dalt no s'estan de bromes, clarament. El que fa especial al Watt és que té un quant incrustat al cap, és a dir, un ordinador que es diu Nadia que li diu tot el que ha de saber i més. Li diu com ha de lligar amb noies, com ha de superar exàmens, què és el que ha de dir en quina situació per sortir-se'n amb la seva. És el que tots voldríem tenir, bàsicament. I això és el que fa que sigui contractat com a hacker i que es fiqui dins aquest món de glamour i també de drames. Podria ser que la por a ser descobert per tenir una cosa il·legal dins del cervell el faci saltar des de la planta 1000? I finalment tenim a la Riley, que es troba ni més ni menys que a la planta 32. Trobo que és superinteressant poder tenir el punt de vista de la noia que està a la planta 1000 a una noia que està a la planta 32 i veure com les seves vides són completament oposades i veure-ho explicats des dels seus dos punts de vista. La Riley és un personatge molt trist que es contraposa amb tota la resta de la gent d'aquesta història perquè la seva mare es va morir deixant-les a ella i a la seva germana Krissa soles en un pis que no poden pagar, completament pobres, i és per això que la Riley també se'n va cap a la banda de les drogues amb els seus amics de les plantes baixes, tot i que un dia és trucada per un noi d'una planta alta que li diu si el pot ajudar a una festa a netejar. Ella ho accepta i així és com coneix en Cord, que és l'ex de l'Eris i el traficant de la Leda. Així que ja està connectada a les plantes de dalt. Podria ser que la seva distància amb tota aquesta gent o la falta de la seva mare o tots aquests secrets que s'acumulen la poguessin fer saltar des de la planta 1000. Com veieu, tenim 5 incògnites i per saber qui és la persona que cau des de la planta 1000 haureu de llegir-vos el llibre. Si voleu disfrutar d'aquest món de secrets, glamour, diners, etc. i bàsicament viure un Gossip Girl en llibre, us recomano que llegiu La planta 1000 de Katharine McGee perquè a mi m'ha encantat i ja va sortir el 29 d'agost la segona part, The Dazzling Heights, que està en anglès. De moment no sé si ha sortit en català, crec que encara no, però jo me l'hauré de comprar perquè va ser impressionant al final i saber qui és la persona que havia saltat, caigut, havia estat empesa i com això passarà al següent llibre em resulta molt interessant i tinc moltes ganes de llegir-ho. Espero que vosaltres també us hagin vingut ganes de llegir aquest llibre i si us el llegireu feu-m'ho saber als comentaris, si us l'heu llegit també feu-m'ho saber i si voleu veure més clips de lectura feu un thumbs up. Així que vestiu-vos amb glamour, agafeu una copa de xampany i submergiu-vos dins de la planta 1000. Fins al següent clip, adeu!